Un barri de la ciutat deu el seu nom al magatzem de pólvora construït a Montjuïc per l'exèrcit espanyol després de la Guerra de Successió. Aquesta història va passar aquí. Som sobre el barri del Polvorí i aquí hi ha les restes de l'antic recinte militar que dona nom al barri. Després de la Guerra de Successió, Barcelona és considerada una ciutat rebel i, a part de construir-se a la fortalesa de la Ciutadella de Barcelona, enderrocant el barri de la Ribera, també es refortifica el que seria el castell de Montjuïc. I un dels problemes que tenien era que l'emmagatzematge de pólvora era una cosa bastant perillosa. És en aquell moment quan el mateix arquitecte militar, Cermeño, que farà la reconstrucció del castell de Montjuïc, crearà aquí un polvorí on poder emmagatzemar la pólvora i els explosius. Hi ha constància, des de principis del segle XVIII, que ja hi havia queixes, de fet va haver-hi una súplica del municipi cap al governador militar de Barcelona, dient que, si us plau, s'allunyessin les zones on s'emmagatzemava la pólvora dels llocs habitats. De fet, el Parlament de Catalunya va ser durant bastant de temps al Polvorí, per això té unes parets tan gruixudes, però hi havia moltes tempestes elèctriques i hi havia realment un terror a que podés explotar allò i acabés generant víctimes mortals. La seva ubicació es feia allunyada de llocs on vivien civils, per una banda per evitar accidents, però per l'altra banda això també feia que fos un lloc poc controlat. El que tenim aquí, a part d'aquest teatre dels sentits que ara mateix ocupa el que és l'antic Polvorí, és que a 300 metres just davant encara es conserva una fortalesa de cos de guàrdia per vigilar aquest Polvorí. Hem de tenir en compte que Barcelona era una ciutat militaritzada a partir de la Guerra de Successió i com era considerat una ciutat procliu a ser una ciutat rebel, doncs havia de ser una ciutat molt controlada. I diguéssim que tenia aquesta pinça, no? Des del castell de Montjuïc fins a la Ciutadella. I de fet, més d'una vegada la ciutat s'havia bombardejat, però clar, per bombardejar la ciutat cal munició, però també cal pólvora. I per això era especialment important tenir una bona guarnició amb diguéssim, un lloc on guardar tot aquest material explosiu i que estigués a mà i no s'hagués de baixar fins a Barcelona per, diguéssim, recarregar-lo. Montjuïc ha estat una zona històricament on s'ha construït urbanisme informal, el que li diem barraques. Això s'accelera sobretot a partir de la segona exposició universal, que es construeix aquí un munt d'equipaments per a aquesta exposició i molta gent ve a treballar aquí i viuen en barraques. I això es perllonga al llarg de bastant de temps, sobretot a l'època del franquisme amb la migració massiva. El Polvorí, el barri del Polvorí en si, es crea a la base d'aquest equipament militar i es fa als anys 50 en ple franquisme per allotjar moltes famílies que fins aleshores vivien en barraques. El periodista Josep Maria Huertas Claveria explica que una de les peculiaritats d'aquest barri és que, a part de viure gent en condicions bastant infrahumanes i molt anxovats en pisos de poc més de 40 metres quadrats, algunes de les famílies eren famílies de la policia armada, el que popularment s'ha conegut com els grisos, la policia franquista, que, tot i que no ens ho puguem imaginar, eren funcionaris públics però vivien en situacions bastant lamentables. A més, una de les coses que tenia, a canvi d'aquesta mala condició laboral que hi havia, és que les famílies d'aquests grisos, d'aquesta policia armada, podien gaudir d'allotjament en aquest barri. Però quan es jubilaven, doncs perdien aquest dret i moltes famílies acabaven fora del carrer i sense cap mena de recursos. Molta gent pensa que el barri del Polvorí rep aquest nom pel tipus de veïnat, que és un veïnat que sempre ha estat molt reivindicatiu, que ha lluitat per les millores del barri i és una gent molt abrandada, però en realitat no és així. És la fortalesa militar la que dona nom al barri i no als veïns.